Sis vaixells de la companyia Baleària i dos de Transmapi han cobert avui el trajecte entre el port d'Alcúdia i Ciutadella. Durant tot el dia, l'estació marítima ha acollit un important trànsit de passatgers que no es volen perdre a la festa. Tot després de no celebrar-se durant els dos darrers anys a causa de la pandèmia. A pasar-nos bé, a disfrutar con los amigos. Fa tres anys que no hi anava. I enguany? I enguany, pues, procuraré aprofitar els temps que he perdut. Normalment vas a passar dos dies, i enguany a passar ja una setmaneta i vas a disfrutar. El viatge d'avui ha estat especial per als ciutadallens que viuen a Mallorca i que retornen a casa per viure la festa. Més emoció perquè fa dos anys que no vivim les festes, però bueno, moltes ganes. Tot que hi ha massa nervis, hi ha molt de nervis. Però bueno, molta alegria, molta emoció, tenim moltes ganes, veritat és que sí. El trají de passatgers ha començat ja des de bon dematí per part d'aquells que volen gaudir encara més de Sant Joan. Que així ens dona temps de preparar-ho tot i arribar-ho en temps i per disfrutar demà a tope. Demà, des del port d'Alcudienc, sortiran nou vaixells cap a l'illa veïnada. Baleària i Transmapi preveuen 31 viatges durant les festes amb un total de 22.000 desplaçaments des de Mallorca cap a Menorca. Per facilitar l'accés al port dels viatgers, s'han habilitat dues zones d'aparcament. Romandran operatives durant aquests dies de festa que, enguany més que mai, es preveuen multitudinàries.